Desde aquí donar pues suport a la penya el dilluns, no, que juga. Jo seré al camp, o sigui, animaré a la penya perquè pugui guanyar i espero veure-us allà i poder cridar junts una victòria del Joventut. Dir a la gent que dilluns vagin a veure la penya, que és un partit de play-off molt important i que jo ho veuré des de Los Angeles, però estic convençuda que amb el suport de tots la penya podrà guanyar aquest partit.